Els grups de running són una de les activitats exteriors més populars a molts gimnasos de Catalunya. Tenen dos objectius bàsics. Per una banda, assessorar-nos a seguir un entrenament correcte que ens ajudi a progressar de manera efectiva i evitant lesions. De l'altra, socialitzar el fet de córrer, convertint-ho en una activitat grupal. En el cas del gimnàs Coesport de Terrassa, per exemple, el grup compta amb la direcció de la Carme Ballesteros, corredora especialitzada en proves de fons, que va ser campiona de Catalunya de marató als anys 2002 i 2003. Per Ballesteros, sortir a córrer pot semblar-nos la manera més senzilla i econòmica de fer exercici, però sense coneixements podem arribar a fer sortides que ens provoquin més mal que bé. No pots fer, vinga, ara fem un minut a top i després descansem mig. No, no, tu has de tenir uns coneixements per fer aquests entrenaments, perquè és l'avantatge d'aquestes persones que venen, que és quan veuen la millora i noten la millora quan fan una cursa o quan ja porten dos mesos entrenant i diuen, hosti, doncs ara ja no em canso tant, o ara he notat que m'he mullerat amb les pujades. Una de les noies que va als matins, quan pujàvem l'Avinguda del Vallès o la Ronda Ponent, es moria, i ara diu, ui, Carme, doncs ara, hosti, es nota que no em canso tant, i m'entens? Perquè, clar, tot això es treballa una miqueta. Els grups de running s'ofereixen en diversos horaris, tant de matí com de tarda, i fins i tot n'hi ha d'especialitzats amb entrenaments específics per a infants.